Hola, en aquest vídeo parlarem d'un altre tipus d'arguments que són els arguments causals. Bé, els arguments causals són molt freqüents i són un tipus d'arguments bastant forts, encara que són delicats i a vegades poden generar el que s'anomenen fal·làcies argumentatives, és a dir, errors a l'hora d'argumentar. En què consisteixen? Consisteixen a aportar una causa que doni suport a la tesi que volem defensar. La primera cosa que hauríem de dir és que si construïm causes ho hem de fer, lògicament, amb els connectors adequats, amb els connectors normativament adequats, i que, per tant, degut a no pot expressar una causa en català, o posat que no és tampoc un connector que expressi causa en català. El connector més freqüent és el connector per què. Posem un exemple. Si la nostra tesi és les petúnies es moriran, imaginem que aquesta és la nostra tesi, una tesi, com sempre, opinable, discutible. Bé, la nostra argumentació causal, introduïda en aquest cas amb un per què, podria ser la següent, perquè aquest estiu està fent molta calor. Per tant, la tesi, les petúnies es moriran, i l'argument causal, ben introduït amb un connector causal, perquè aquest estiu està fent molta calor. Bé, altres exemples d'arguments causals. Imaginem que nosaltres fem una formulació com la següent, diem la revolta popular a l'Argentina és inevitable, és inevitable. Bé, el nostre argument causal podria ser el següent. Bé, per què detectem que hi ha molt malestar social? Aquesta podria ser la causa que nosaltres posem damunt la taula per defensar la nostra tesi. Això són els arguments causals. Els arguments causals, com comentava, són bastant delicats, però, perquè el que és fonamental és veure que sí, allò que nosaltres estem considerant que és una causa, realment ho és o no ho és. Aquesta és la qüestió bàsica. La persona que pot voler rebatre la nostra tesi pot dir-nos, home, això que tu consideres que és una causa, en realitat no ha estat una causa. Bé, de vegades les relacions que s'estableixen entre l'argument i la tesi no són tant de causalitat com de casualitat. Aquesta és la qüestió clau, en definitiva. És a dir, és una causa o és una casualitat? Fixem-nos en un exemple. Un exemple possible seria el següent. Imaginem que la nostra tesi és aquesta, és que en les nits de lluna plena hi ha més crims que en cap altra nit de l'any. Bé, aquesta seria una afirmació, un punt arriscada. En les nits de lluna plena es produeixen més crims, més assassinats que en altres moments de l'any. Bé, argument causal que podríem fer servir i que hauríem de veure si és realment un argument causal o és una casualitat el que aportarem. Bé, podria ser el següent. Podríem dir, bé, això és així perquè la lluna plena exerceix un influx molt poderós damunt dels éssers vius, damunt els animals, per exemple, que tenen comportaments alterats, diferents, en nits de lluna plena, o damunt, per exemple, del mar, de les marees, les influeix també. Per tant, seria lògic imaginar que també en els éssers humans i en els criminals o les persones amb inclinacions criminals també els afecta la lluna plena. Bé, ja tindríem la nostra tesi, en les nits de lluna plena hi ha més crims que en cap altre, i tindríem el nostre argument causal, que seria justament aquest. Per què la lluna exerceix un influx molt poderós damunt dels éssers vius? D'acord? Ara, això és una causa o és una casualitat? O hi ha altres causes? Perquè al capdavall, una de les preguntes que ens hem de fer davant d'un argument causal és si hi pot haver altres causes també. És a dir, potser aquesta pot ser una causa, però n'hi pot haver d'altres. Bé, alguna altra persona podria dir que la causa és molt més senzilla. Si hi ha més crims, potser en les nits de lluna plena algú podria dir que la causa és molt simple. És perquè hi ha més llum que les altres nits i, per tant, és molt més senzill cometre un crim. Bé, hauríem de veure aquí si aquesta causa té més fonament que l'anterior o si són dues causes complementàries. Perquè moltes vegades les causes són moltes, les causes que es poden posar damunt la taula per defensar una tesi. Un altre problema amb el qual ens trobem tot sovint és que detectem una causa que sembla que és possible,
però hi ha una altra causa subjacent, molt més profunda, que té molt de pes i, per tant, només recórrer a la primera de les causes pot ser realment simplificar molt les coses i caure en una fal·làcia. Imaginem que la nostra tesi és la següent, que la nostra tesi és que imaginem que ens trobem en uns Jocs Olímpics i que el nostre equip, per exemple, no ha rendit gaire i que la nostra tesi és la següent. Els nostres atletes no han estat gaire fins en aquests jocs. Bé, és una tesi més o menys opinable. Bé, aleshores, imaginem que la causa que nosaltres vinculem en aquesta tesi, per defensar la nostra tesi, és que, perquè estaven molt cansats. Els nostres atletes no han rendit, no han estat fins, argument causal perquè estaven molt cansats. Bé, potser ens podríem preguntar si hi ha alguna altra causa subjacent al darrere que expliqui, en realitat, per què no han estat fins. Hem de fer aquest esforç d'anar a buscar més precisió en les causes. I potser podríem arribar a dir, home, els entrenadors els van preparar excessivament, cosa que va provocar el seu cansament, cosa que va provocar, en definitiva, que no rendissin d'una manera adequada. Per tant, compte, hem de vigilar si és una relació de causalitat la que es produeix o de casualitat, en primer lloc. En segon lloc, hem de vigilar si hi ha diverses causes que hàgim de considerar i potser quedar-nos només en una de sola doncs no és adequat, és fer trampa d'alguna forma. I d'altra banda, hem de vigilar també si la causa que estem aportant és una causa bàsica, potser massa senzilla, i si n'hi ha d'altres de subjacents al darrere que expliquin més coses. Els arguments causals, malgrat els problemes que tenen i malgrat les fal·làcies que comentarem en un altre vídeo que s'hi poden associar, que són moltes, solen ser, quan estan ben construïts i quan les causes són bones, solen ser arguments força poderosos.